Avui som aquí per presentar aquesta segona edició d'Escàner Escàner Rom Mallorca que es fa al CUDI, després de l'experiència de l'any passat completament positiva. Més de 12.000 persones varen assistir a aquest festival i, evidentment, des del moment que se me'l va plantejar per part de l'empresa que organitza Canes Rock, se me'l va plantejar l'Ajuntament del CUDI dur endavant aquesta segona edició, no vàrem dubtar en cap moment de tornar-ho a repetir. Vàrem estar encantats de tot com va anar, perquè tenir 12.000 persones dins un recinte que no hi hagués cap accident ni incident, que no hi hagués cap problema d'organització, que tot va anar superbé, per la qual cosa que estem molt satisfets, i a més l'èxit de participació, això ens donava totes les pistes per poder dir tranquil·lament que sí, que volien tornar a prendre part d'aquest projecte, i avui l'han presentat. Han presentat el cartell, són 10 grups que prendran part en aquest festival, i evidentment tota la col·laboració per part nostra i el suport per part de l'Ajuntament del CUDI, no només perquè se faci el Canet Rock de l'any 2023, sinó que sigui una cosa que se perllongui dins el temps. Som aquí avui a la presentació d'una nova edició d'Escàner Rock, després de l'edició de l'any passat, on se van reunir més de 12.000 persones per gaudir de la gran verbena de l'estiu, amb 12 hores de música i amb molta festa, consolidam aquest esdeveniment, aquest festival de música, en aquesta segona edició aquí a la tanca de Can Domènec, i tornarem a gaudir, com dic, d'un festival de gran altura que el que fa és posar el CUDI també en el mapa, i consolidant el CUDI no només com un lloc producte turístic, sinó també en l'àmbit cultural.